són els primers en pujar al capdamunt de les estacions d'esquí i també són els últims en marxar. Són els que s'encarreguen de senyalitzar totes les pistes, posar proteccions als objectes on podem impactar i posar tanques per delimitar les zones perilloses. Si hi ha risc de llaus, també són els primers en anar a les zones conflictives per purgar la neu i d'aquesta manera garantir la seguretat dels esquiadors. Tots aquests treballs els porten a terme les mateixes persones. Són els anomenats pisters. Nosaltres realment som pisters socorristes. El 85, el 90% de la nostra feina és la prevenció dins d'una estació d'esquí, per lo que és tot el tema de senyalització, informació i el que és la protecció, tant com és el control de llaus. I després tenim aquest apartat que si algú es fa mal tenim d'actuar com a socorristes per fer l'estabilització i l'evacuació de tots els accidentats que es produeixen. Per totes aquestes tasques, cada estació hi destina un equip humà. Concretament, a l'estació de Baqueira-Beret hi treballen 40 persones. La gran majoria realitza aquesta feina per vocació, perquè els agrada, ja que a cops les condicions de treball són molt dures, especialment quan fa mal temps. El pister és responsabilitat, ajudar i fer les coses ben fetes. A més, tens l'entorn, que l'entorn tens aquest entorn, aquestes muntanyes, l'aire lliure, esquies i què més se pot demanar. Ens situem sempre a la part més alta de cada zona, no? Per exemple, aquí a Baqueira, a 2500, aquí a Jordana, n'hi han 4 pisters. El que és, a 2500 n'hi han 5 pisters. I a Beret, pues, el mateix, no? A les parts altes, pues, el mateix, n'hi ha 4 o 5 pisters, i a la zona bona aigua, pues, el mateix. Sempre estem a la part alta, perquè si hi ha algun accident o el que sigui, doncs que puguem arribar amb rapidesa. Pues bueno, el primer és saber esquiar, sobretot, i tindre els primers auxilis. Després, una vegada que tingui això, pues, es fa la sol·licitud aquí, si dono el perfil per ser pister, pues, entraria com a pister. I una vegada que tingui el cos de pistes, pues, ja farà les pràctiques que tingui que fer amb nosaltres i preparar-lo perquè sigui un bon pister. Una pràctica important és, per exemple, la baixada de camilles. La baixada de camilles és una feina, pues, important perquè hi ha accidents a l'estació, a l'estació d'esquí hi ha accidents i cal saber, pues, anar a socorrer-los, i baixar una camilla de baixada. Les camilles teòricament són totes iguals, l'únic que canvien són les cuchilles. Aquesta cuchilla, per exemple, és de 9 pols. La de gel és una mica més llarga i més estreteta. I aquesta, pues, és una de 9 pols. Primer, el que tenim són els braços, i aquests braços, pues, tenen aquí una cadena. Aquesta cadena, al baixar, el que ens fa és frenar una mica la camilla, per no anar tan ràpid i perquè nosaltres, a fer força, que no patiguem tant dels genolls, no? I baixem molt més lligers. Després, tenim una corda aquí darrere, que aquesta corda és una corda perquè depèn quines pistes, si som molt pendents i tal, i te fa falta l'ajuda d'un altre pister, llavors amb aquesta corda un pister baixa darrere i te va fent de freno també. I a part d'això, que no te col·legi cap als costats. Pues ara ficarem una persona aquí dintre perquè veieu la conducció de lo que és una camilla. No és difícil, l'únic que cal tindre una mica de pràctica i sobretot, pues, cuidado. Ajuda per escalfar una miqueta, a part d'això, si té molt de fred, avui no fa fred, pues tenim una manta també per ficar-li, ¿vale? I la segona, pues, és com un cubre, no? Una cosa que protegeix més encara. Nosaltres ho portem tot, perquè si no, si està sol i tenim que trucar a una altra persona, a l'altre pister, per només baixar els esquissos, tenim puesto de sobre. Sí, home, si està molt bé. Però et fa cosa ara baixar una pendent forta? Home, si no és forta, millor. No té cap secret. Ara es preparem aquí el que és primer
el que hem parlat abans, el que és el freno de la cadena, que és maravillós amb la PT, i res, i ara cap avall i marxar. Alguns pensaran que el més petit descuit del píster, l'accidentat que transporta la lleitera, pot acabar molt pitjor. Però això mai succeeix. Com en totes les conduccions, o igual com un cotxe que depèn del conductor, el píster és el que condueix la camilla i depèn de la camilla de les seves mans. Hi ha els mitjans de frenatge de la camilla, que és el que controla el píster, com pot ser la cadena i les altres sèries d'una corda darrere per un altre píster. Però el píster és el que condueix i és el que porta tota la seguretat de la camilla. Ja nos veuen bastant i veuen que hi ha bastant control aquí. Mai cau un piste amb una camilla. Sobretot saben el que porten a les mans, eh? I van amb bastant cuidado. És fer moltes camilles i pràctica. I mira, pues, qualsevol ja agafa la seva manera millor. Cadascú té un costat quan derrapeix. Un té el costat dret, l'altre el costat esquerre. Ja t'hi fiques, ja fiques fort, eh? En tota la temporada que vas fent ja fiques fort, eh? Les lliteres, encara que puguin semblar de nyigui-nyogui, estan molt ben dissenyades, construïdes especialment per aquesta feina. Aquesta és la cascada, que és americana, i penseu que una camilla d'aquesta està molt ben equilibrada, està totes les estructures de la camilla, la conducció és molt més fàcil i és molt segura pel píster. Després hi ha la Tiramont, que és una camilla italiana, que és de dos písters, que és per zones que són estacions molt més planes i també són molt ben equilibrades. Això. Tothom juga amb dues, quasi dos tipus de model. Sempre va sol, a tots els accidents sempre va sol. Si no és que sigui un accident que sigui més greu i que fa falta més gent, doncs llavors es truqui i baixi més pistes, però si no, sempre el piste va sol. Cal controlar bastant la gent i si hi ha molta gent davant, doncs es crida una miqueta, frenar i que es partin, que quan veu una mala camilla doncs ja deixen lloc per baixar. Mig d'accidents és de 1,5 per mil i s'utilitza tant per accidents com per poder treure una persona que té uns esquís trencats, una persona que no té nivell i que es troba en una estació, en una pista que no és del seu nivell i ha que treure-la, per qualsevol cosa. És la forma més segura per baixar una persona. Un cop a baix pues ja truquem a transports, que és l'ambulància, no? I ja el traiem de lo que és la barqueta. Ells tenen una camilla, ja que està preparada pel cotxe, no?, per l'ambulància, fiquem la camilla i el baixem aquí al centre mèdic d'aquí de Baqueira. Sí, sí, va molt còmode, s'hi pot dormir tot, si està superbé. I por? Por no, o menys jo. Per què? No sé, perquè és molt guai, mires el cel i vas baixant. Hem parat fer massatge, perquè amb els bonys et rasquen a l'esquena i fa més guai. Ara ha estat una demostració, però la realitat, els que baixen en camilla és perquè tenen algun problema seriós. De totes maneres, gràcies a la tasca d'aquests esquiadors professionals, anomenats pisters, la majoria de contratemps es solucionen satisfactòriament.